Donem inici a aquesta sessió informativa. Primer pas de la mediació, què hem de dir i com ho hem de dir. El Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Suposo que totes i tots, i disculpeu-me el tuteig, ens coneixeu. Soc el Javier Hernández, el director d'aquesta casa, el director del centre, i em complau molt, també a vosaltres i a vosaltres, donar-vos la benvinguda. Ho faig sempre, sempre que puc, procuro baixar quan hi ha algun acte meu en col·lectiu per expressar de forma formal la benvinguda del director i la benvinguda del centre a aquells de vosaltres que assistiu a una activitat concreta. I ho repeteixo sempre, és la nostra obligació però també la nostra vocació. Per tant, trobeu-vos a casa vostra, també ho dic sempre, és un òrgan, una institució que depèn, que està escrita al Departament de Justícia, però que és de la propietat de les catalanes i dels catalans, que són els que ho paguen amb els seus impostos. Per tant, és casa vostra, perquè també col·laboreu amb els vostres impostos i amb la vostra feina al seu manteniment. Per tant, ens honora i ens alegra el tenir-vos aquí. Després, per a mi personalment, com a director i presidenta d'estudis, és un motiu d'especial satisfacció que la sessió d'avui es faci sobre el tema de la mediació. És un tema que entre nosaltres no n'he dit apòstols, vosaltres us hi dediqueu, és la vostra vida. D'aquests senyors d'aquí també, la Rosa, ara tota la seva vida sencera, el director forma una part importantíssima de la seva vida, ell en parlarà després, i de les seves il·lusions i dels seus propòsits i de les seves intencions. Jo com a director tenim un paper humil i modest, però si em permeteu, des de la humilitat i la modesta, important, perquè d'alguna manera no només es convertint en els hostes que acollen aquest tipus de coses i actes, sinó que a més tenim un paper importantíssim en tot el que és la formació i per tant en la discussió intel·lectual sobre les problemàtiques i també sobre les formes de la formació. I des d'aquesta perspectiva, participar per nosaltres en aquest tipus de procés és, com he dit abans, no només una obligació, sinó una vocació i una il·lusió. Conjuntament estem fent coses importants, no tantes com hauríem de fer, perquè la mediació, encara que porta anys en el món i porta anys en aquesta casa i no l'hem descobert, nosaltres afortunadament hem tingut predecessors que van fer ja fa molt de temps una aposta per la formació, malgrat aquesta importància, és una importància relativa, és a dir, quan veiem la quantitat de conflictes que es fan i que d'alguna manera arriben a les institucions i quan d'aquestos troben una porta d'entrada a la formació, encara continua sent un sector molt reduït, molt important, cada cop més gran, però molt reduït. Agrandir-lo i fer-lo eficaç és per tots nosaltres una tasca il·lusionant i una tasca d'obligació com a servidors públics que hi són. En l'àmbit de la solució de conflictes no hi ha ningú que superi la mediació. I el determinat tipus de supòsits passa amb altres països, posem per cas en l'àrea de l'execució penal juvenil, la mediació hauria d'estar sempre obligada com un pas previ a allò que podrien dir la sentència si em permeteu la intervenció dels tribunals. Perquè la mediació és l'aposta pel diàleg, l'aposta intel·ligent i professional pel diàleg, que comporta moltes vegades en un convenciment. Escolta, teniu un conflicte? Mira, aquest conflicte segurament tindrà una solució més satisfactòria des d'un punt de vista real i més satisfactòria des d'un punt de vista emocional si sou capaços de posar-vos en un procés de mediació i d'arribar a acords o com a mínim d'intentar arribar a acords, que no pas si es viu del desacord i ha de ser una instància externa, professional, seriosa, imparcial, tot el que vulgueu, però que d'alguna manera, com en el judici de Salomó, trenqui el nen per la meitat o per la part que sigui i algú es quedi una part i una altra d'un nen, en aquest cas simbòlic, afortunadament trencat. Per tant, l'única eina que aconsegueix una bona justícia, si em permeteu la paraula, una justícia de qualitat, és la mediació, en el que un cop aconseguit l'acord, cap de les parts ho dona per perdut,
cosa que no passa en el conflicte en l'àmbit judicial, i no estic parlant malament dels jutges, es troben en aquest conflicte i ho han de resoldre. Quan tot falla, finalment han de ser els tribunals el que d'acord amb la llei decideixin la part de raó que té un i que té l'altre. Però per això sempre, normalment en tot judici, hi ha una part com a mínim que es descontenta, que és aquella que ha perdut o aquella que no ha guanyat allò que esperava guanyar i que sembla i pensa que en té dret. En el món de la mediació el que aconseguim és un índex molt més elevat de satisfacció relativa, com passa sempre la vida, però de satisfacció, d'acord, i quan afecten a temes tan importants com els temes de família, els temes socials, l'àmbit laboral, els temes de la llibertat i de la vida, l'àmbit penal, l'àmbit de la salut, en tots els àmbits en què és possible la mediació, quan aporten això, estem donant canxa a una societat millor, no només més justa, sinó millor. I aquesta és la nostra feina. Per tant, treballar amb això perquè això sigui més eficaç, perquè sigui més eficient, que significa que pugui abarcar més coses, perquè s'expandi i cada cop vagi guanyant nous àmbits de confiança de la gent en el que és el millor dels sistemes, encara que no s'arribi a l'acord, el mero fet d'intentar-ho ha comportat progressos i posar-te en el lloc de l'altre i haver d'escoltar l'opinió i el sentiment de l'altre, que malgrat el desacord, mai aquest desacord difícilment arriba a ser tan fort com ho era inicialment. Jo no us diré coses que competen al director general, que és el responsable, diguem, polític de la matèria. Jo sóc l'ajudant des d'aquest punt de vista de la formació. Però sabeu que si sempre en el Departament de Justícia la formació ha tingut un pes, ara, per iniciativa directa del conseller, i òbviament, per iniciativa també directa del director general, tenim la voluntat de que doni un salt endavant importantíssim des d'un punt de vista de ser uns dels eixos de la centralitat de l'actuació política d'aquest govern i de forma molt concreta d'aquest conseller i d'aquest departament. La feina és immensa perquè a més ho fem amb recursos escassos i vosaltres, als vostres llocs, podeu sentir programes i proclames d'una gran ambició quan esteu amb una mà endavant i una altra al darrere. I això s'ha de reconèixer. I aquest serà el nostre escenari. Però el pitjor que ens podria passar és que la limitació dels mitjans comportessin una limitació de la idea del pensament i de l'ambició positiva. Per tant, sabeu que tenim en aquesta feina una tassa de desencís que no ens ha d'afectar, perquè intentarem vosaltres i nosaltres tots abarcar més del que podem. Jo no arribarem. Per tant, en algun lloc haurem de dir aquí no puc. Que aquest aquí no puc no sigui un motiu d'abandonament, de manca de lluitar, de pèrdua d'il·lusió, perquè al contrari, l'aquí no puc és allò que ens esperona a tots per intentar donar passos i que el no puc d'avui sigui el puc o puc una mica més de demà. Torno al principi, disculpeu, jo sempre m'enrotllo massa. Sigueu benvingudes, sigueu benvinguts, que tingueu una bona jornada i gràcies, com és obvi, al director general i a la Rosa Torre, que és la directora del Centre de Mediació, per fer ús del Centre d'Estudis per les vostres reunions i les vostres jornades, els vostres seminaris en aquest cas. Gràcies. Bon dia a tots. En primer lloc, el que vull és agrair les paraules de benvinguda del Xavier Hernández, director del Centre d'Estudis, i tinc que agrair-li també la col·laboració del centre en tots aquests temes de formació que està portant a terme la direcció. No se sent. Tots aquests temes de formació que està portant a terme la Direcció General de Dret d'Entitats Jurídiques i especialment la seva col·laboració amb aquesta jornada organitzada per el Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya i la seva directora, la Rosa Torre. També vull agrair-vos a tots vosaltres la vostra presència, vull dir, la concurrència de les persones que esteu aquí ja posen de manifest la inquietud pel tema que avui desenvoluparem i vull agrair especialment a totes aquelles persones que s'han desplaçat d'altres llocs de Catalunya. Sovint els que estem a Barcelona no ens donem compte de l'esforç que això suposa de poder estar avui aquí a les 10 per aquells que venen de Terres de Lleida o de les Terres de l'Ebre. Resulta
molt difícil, i per això us vull agrair a tots aquells que veniu, doblement a tots aquells que veniu de lluny, la vostra assistència. Com sabeu, avui amb aquesta jornada el que volem és cobrir tres objectius. El primer és donar un nou impuls a la mediació reforçant els punts d'atenció al ciutadà. A més, aprofundirem i actualitzarem els coneixements sobre la sessió informativa com a primer pas del procés de mediació. I per últim, intentarem aportar-vos habilitats comunicatives perquè dueu a terme aquesta tasca. Com bé ha dit el director del centre, vull dir, creiem que és molt important incidir en les tasques de formació. Teniu que pensar que, com ja coneixeu, el nostre model es basa en punts d'informació ubicats en tot el territori, punts que incrementarem, que properament incrementarem, i que la tasca que es desenvolupa amb aquests punts d'informació, amb aquestes sessions informatives, és una tasca que no és gens fàcil, vull dir, és molt complicada, moltes vegades per la desinformació amb la que arriba la gent a aquestes sessions, i també últimament perquè moltes vegades venen induïts o obligats per l'autoritat judicial en base a les derivacions. Llavors, som conscients que aquesta feina resulta molt difícil, som conscients que la sessió informativa és la part més important de la mediació, o es té que entendre com la part més important de la mediació, perquè és el primer contacte que té el ciutadà amb el procés de mediació, i per tant és el més important. En un període molt limitat de temps, vosaltres els teniu que convèncer d'alguna manera de les bondats, o sigui, realment els teniu que informar perquè coneixin quines són les bondats de la mediació, quin és el procediment, i que creixin, diguéssim, aquella tranquil·litat i aquella percepció de que la mediació els hi pot ser útils i eficaç per portar a terme la resolució del seu conflicte. Com us dic, aquesta tasca no és gens fàcil, però tenim que fer entre tots un esforç per aconseguir millorar-la qualitativa i quantitativament. Vull dir, no només qualitativa, sinó també quantitativament. Vosaltres coneixeu les dades, vull dir, els resultats, diguéssim, de les mediacions, o els resultats de les sessions informatives per aconseguir que la gent aporti a la mediació, no ens poden satisfer. Creiem que els tenim que millorar molt, i per això intentem començar per la fase, diguéssim, que és més important, que és la sessió informativa. La Unió Europea, ja ho sabeu, que ha decidit donar un nou impuls a la mediació, vull dir, les dades són molt decebedores, vull dir, només un 1% dels procediments a nivell europeu es solucionen mitjançant mediació, i per tant es vol donar un nou impuls, i des del Departament de Justícia també volem donar un nou impuls a la mediació, i fruit d'aquest nou impuls és aquesta jornada, i també estem estudiant establir uns objectius de mediació perquè d'alguna manera crear com un pla estratègic nou per donar un nou impuls a la mediació a Catalunya. Aquesta jornada, amb aquesta jornada el que pretenem és reforçar el nostre model, el que pretenem és aconseguir una major eficàcia amb el que fem. No volem canviar res, creiem que la mediació està molt ben enfocada a Catalunya, però tenim que aconseguir que sigui ben eficaç, i amb aquesta jornada, amb aquesta i altres jornades, ho intentarem aconseguir amb la vostra col·laboració. Per això jo acabo, vull dir, no, l'important és la sessió de treball, l'important són els ponents i el col·loqui que després es pugui formar, i per tant jo no vull estendre les meves paraules, només desitjar-vos que aquesta jornada sigui una jornada molt profitosa i que tots vosaltres pugueu treure, doncs, el màxim d'aquesta i d'altres que organitzarem a través del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya. Moltes gràcies. Bueno, amb el vostre permís, tant el director com jo ens ausentarem perquè ell no sé què té, però jo tinc que estar a Girona en un acte dintre d'una hora i mitja. Moltes gràcies.